El passat divendres, els aficionats al jazz, a pesar del mal horatge, van acudir al Teatre Giner a la presentació del disc de Julio Montalvo, Madre Tierra. Al teatre es donaren cita músics de prestigi com Joel Páez a la percussió. Albert Palau al piano. Alan Pérez amb el baix. Lucmil Pérez a la batería. Alfredo Chacón amb el vibráfon. Chimo Tebar a la guitarra. Amb la veu d'Eugenia Sancho. I naturalment el fantàstic trombonista cubà Julio Montalvo, que presentava el disc Madre Tierra. Un extens repertori de música de jazz interpretada per estos músics cubans i valencians. Per part municipal i assistiren l'alcaldessa Maria Àngeles Crespo, la regidora de Cultura Sion Puche i Pasqual Casp. L'acte estava promogut per la regidoria de Cultura de l'Ajuntament.